Escolteu, la Diputació de Barcelona, la setmana passada jo estava en un poblet molt, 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 molt petit que es diu Copons d'Igualada, a la vora Igualada, a inaugurar un bibliobús. I avui, com he dit, estem a la ciutat de Barcelona, que és la capital del nostre país. Fent què? Fent el mateix. Acostant els llibres, la cultura, a la societat, als ciutadans. Perquè les institucions, l'Ajuntament, la Diputació, totes les institucions, la Generalitat de Catalunya, la nostra primera obligació, i vaig dir-ho així a Copons, i diguen aquí, és servir als nostres ciutadans de la millor, la millor manera possible. I a més fer-ho d'una manera que jo crec que en aquest cas ha sigut així, és coordinadament, i tinc de dir-ho en aquí també, entre el Consorci de Biblioteques de Barcelona i la Diputació de Barcelona. Perquè si no, en moments molt difícils com els que hem passat de crisi, seria impossible fer equipaments com els que hem fet avui, en aquí avui inaugurem. Per tant, aquesta és la primera cosa que volia dir. Les biblioteques ja venen des de fa quasi 100 anys. L'any que ve inaugurarem una biblioteca, o no inaugurarem, sinó que tindrem els 100 anys de la primera biblioteca de la Mancomunitat de Catalunya. I durant aquest temps, durant aquests 100 anys, la Diputació de Barcelona, en la seva mar territorial, que és la província de Barcelona, ha inaugurat més de 225 biblioteques i tenim més de 10 bibliobusos. Què vol dir? Que arribem quasi en el 90% de la població de la nostra demarcació. Per tant, una persona de Copons té els mateixos drets que una persona de les Corts. I això per nosaltres, per la Diputació de Barcelona, és el més important. És un plaer, és una alegria, és de les coses més boniques, no?, que es poden fer a la ciutat, poder venir a obrir un equipament tan impressionant, tan gran, tan preciós, tan complet com aquest. De fet, les biblioteques són dels equipaments més estimats de la nostra ciutat i els que sempre, des de fa molt de temps, treuen les millors valoracions a totes les enquestes i a tots els baròmetres. O sigui que molta alegria d'estar aquí i sobretot molt de reconeixement i molt d'agraïment, perquè evidentment si es produeix un equipament tan gran, tan impressionant i tan ben fet com aquest, és perquè molta gent hi ha posat molt d'esforç, moltes idees, molta perseverança, el seu talent, la seva creativitat i el seu amor pel barri, per la ciutat i per la cultura. Així que jo he de fer agraïment a tothom que ho ha fet possible, de la Diputació, de l'Ajuntament, de diferents mandats, perquè aquest és un equipament que ve de molt llarg, per tant, agraïment a tots els equips que ho han fet, polítics, tècnics, agraïment també i felicitacions als arquitectes que també estan aquí. Moltes gràcies per l'excel·lent feina.